El Mickey's Music Festival és una presentació de les històries de Disney en viu amb una particularitat molt, molt singular, que és que les cançons, tenim les clàssiques de les històries de la Sireneta, de l'Aladdin, Toy Story, però amb versions d'ara. Un personatge com Walt Disney, que després de tant de temps i que han passat 5-6 generacions, té la vigència i l'èxit a tot el món, i el resultat és el mateix. El Mickey i els seus amics arriben de la mateixa manera. Aquest espectacle pot anar qualsevol persona, qualsevol adult. Evidentment, el leitmotiv, que es diu en anglès, són els nens. Però és una versió totalment diferent fins ara de lo que s'ha fet amb la Disney. És molt dinàmic, molt modern i és molt divertit.